maco, una barbaritat. Pel teu bé. Però tu t'adones que t'ho fan Però tot si pel jo teu vull bé. fracassar en tots els... No hem quedat clar que volem fracassar en tots els àmbits. I morir-se és el màxim fracàs que hi ha. I tu col·labores, els que fumeu, perquè si és veritat tot això que expliquen, aneu endavant. Ajudeu. Sí. Si no, a veure si ens tindran que donar de jalar fins als 150 anys a tothom aquí. No, exacte. Vam d'anar, però clar, llavors venen els immigrants que ocupen els llocs que puguem deixar. Quan dius immigrants, què et dius? Andalusos com tu, el teu avi, o de més avall? No, aquests... Sí, els comprats, a vegades són comprats. Que te'n compres uns i els tens a la família, com això parlem. Jo tinc molts amics que han anat a comprar nens a diferents llocs del món. És un negoci de... Doncs això, perquè no ho foten al Corte Inglés. Exacte. Que sí, perquè t'has de fotre una de viatges amunt i avall, les proves. Exacte. Doncs això, que venen els immigrants, et vindran, però és que tampoc, perquè ara el que fan les tabacaleres és fer fumar tot Àfrica. Tots els nens d'Àfrica ja estan amb el cigarro, ja els tenen... Doncs encara no he vist cap foto de cap nen. I van i es veu que ja estan fotent yonquis per tot el món per seguir venent... Home, una foto d'un nen d'aquests petits fumant pot fer plorar, eh? Bueno, doncs estan... En ello, què dius tu? Sí. Bueno, i no tens pensat fer cap nen aquest any? No, ni el que ve. Ah, no? No. Que has fet com el Ronaldo? Bueno... Saps què va fer el Ronaldo fa poc, no? Que ja es va fer una operació per... Ah, sí? Per no reproduir-se més, ja. Ah, sí? Bueno, però ja està bé, això. Home, jo ho trobo bé. Jo ho trobo bé. De moment no tens nens. No en tindré, perquè a mi, la meva nòvia, diu, ni pensar-ho. Jo crec que és en mi, ni pensar-ho en mi, no? I també és un punt d'això. Maco, diu, si fos amb un altre. Jo em sembla que sí. Tens una nòvia guapa? Sí. Molt. I ho pots aguantar, això? Bueno, és una de les coses que el meu fracàs ha fracassat, també, en aquest aspecte. He fracassat en el fracàs. Però ja m'està bé. Ja no podem fer més de Corazón Rosa. També es dedica a això d'aquestes arts escèniques, com tu? Ella dona classes de teatre i porta els tallers dels Lluïsos de Gràcia i d'actriu... No volia ser tant, si tan guapa no sigui que te la prengui algun espectador. No, és que ja la van retirar, perquè els actors... La tens tancada a casa. Tu deixaràs a la dona que faci un muntatge amb el que són els actors, que són tots una colla d'addictes i de borratxos. I et ve veure molt sovint? Sí, de tant en tant. I et deu fotre el repàs quan arribes a casa, o no? No. Té una mirada molt bona i l'esclava molt bé, però no fa gaire repàs. No parlem massa, tampoc, de que... Home, amb el Nelly Blue ella està el cap així, perquè a més l'hem creat i entre amics, a més és una cosa molt endogàmica. Ja m'imagino que tot el dia esteu en l'amor. Encara que no estiguis per la criatura... Exacte. Jo sí que voldria tenir la criatura, però ella em diu que no. Bueno, senyor Ribalta, m'alegro molt de que no pugui fracassar. Això em fa feliç. I em va encantar l'obra. I aquest xaval té més veu que tu, però per fotre dir que tu cantes millor. I tu et fotré, tu cantes millor que ell. Clar que sí. I ja està. I ell és ben baixet. I és valencià. I tu, collons, és d'aquí, de Catalunya. I adéu-siau, guapo. Apa, adéu. Adéu.
pel teu bé. Però tu t'adones que t'ho fan Però tot si pel jo teu vull bé. fracassar en tots... Si no hem quedat que el que volem és fracassar en tots els àmbits. I morir-se és el màxim fracàs que hi ha. I tu col·labores, els que fumeu, perquè si és veritat tot això que expliquen, aneu endavant. Ajudeu. Sí. Si no, a veure si ens tindran que donar de jalar fins als 150 anys a tothom, aquí. No, exacte. Vam d'anar, però clar, llavors venen els immigrants que ocupen els llocs que puguem deixar. Quan dius immigrants, què et dius? Andalusos com tu, el teu avi, o de més avall? No, aquests... Sí, els comprats, a vegades són comprats. Que te'n compres uns i els tens a la família, com això parlem. Jo tinc molts amics que han anat a comprar nens a diferents llocs del món. És un negoci de... Doncs això, perquè no ho foten al Corte Inglés. Exacte. Que digui, perquè t'has de fotre una de viatges amunt i avall, les proves. Exacte. Doncs això, que venen els immigrants, et vindran, però és que tampoc, perquè ara el que fan les tabacaleres és fer fumar tot Àfrica. Tots els nens d'Àfrica ja estan amb el cigarro, ja els tenen... Sí. Doncs encara no he vist cap foto de cap nen. I van i es veu que ja estan fotent yonquis per tot el món per seguir venent... Home, una foto d'un nen d'aquests petits fumant pot fer plorar, eh? Bueno, doncs estan... En ello, què dius tu? Sí. Bueno, i no tens pensat fer cap nen aquest any? No, ni el que ve. Ah, no? No. Que has fet com el Ronaldo? Bueno... Saps què va fer el Ronaldo fa poc, no? Que ja es va fer una operació per... Ah, sí? Per no reproduir-se més, ja. Ah, sí? Sí, home, bueno, però ja està bé, això. Sí. Home, jo ho trobo bé. Jo ho trobo bé, que no... De moment no tens nens. No en tindré, perquè a mi, la meva nòvia, diu, ni pensar-ho. Jo crec que és en mi, ni pensar-ho en mi, no? Diu, i també és un punt d'això. Maco, diu, si fos amb un altre. Jo em sembla que sí. Tens una nòvia guapa? Sí. Molt. I ho pots aguantar, això? Bueno, és una de les coses que el meu fracàs ha fracassat, també, en aquest aspecte. He fracassat en el fracàs. Però ja m'està bé. Ja no podem fer més de Corazón Rosa. També es dedica a això d'aquestes arts escèniques, com tu? Ella dona classes de teatre i porta els tallers dels Lluïsos de Gràcia i d'actriu... No volia ser tan guapa, no sigui que te la prengui algun espectador. No, és que ja la van retirar, perquè els actors... La tens tancada a casa. Deixaràs a la dona que faci un muntatge amb el que són els actors, que són tots una colla d'addictes i de borratxos. I et ve veure molt sovint? Sí, de tant en tant. I et deu fotre el repàs quan arribes a casa, o no? No. Té una mirada molt bona i l'esclava molt bé, però no em fa gaire repàs. No parlem massa, tampoc, de que... Home, amb el Nelly Blue, ella té el cap així, perquè a més l'hem creat i entre amics, a més és una cosa molt endogàmica. Ja m'imagino que tot el dia esteu en l'amor. Encara que no estiguis per la criatura... Exacte. Jo sí que voldria tenir la criatura, però ella em diu que no. Bueno, senyor Ribalta, m'alegro molt de que no pugui fracassar. Això em fa feliç. I em va encantar l'obra. I aquest xaval té més veu que tu, però per fotre dir que tu cantes millor. I tu et fotré, tu cantes millor que ell. Clar que sí. I ja està. I ell és ben baixet. I és valencià. I tu, collons, és d'aquí, de Catalunya. I adéu-siau, guapo. Apa, adéu. Adéu.